Aquest dimarts, el bar Taramana es va parlar de política i es va fer política de cafè. Després del sorteig que es va produir la setmana passada, l'encarregat d'encetar el torn d'entrevistes va ser el candidat d'Esquerra Republicana, Jordi Cots. El cicle, format per una entrevista de caire distès a cada candidat, consta de quatre parts. Una primera és de caire personal, on ens vam assabentar que en Jordi Cots mira la tele mentre esmorza amb el 324 i que llegeix l'Avui i l'Ara, que és a la política des dels 15 anys i que li agrada la muntanya i en Lluís Llach. A mi em formo l'esmorzar amb el canal 324 de televisió. En el moment que esmorzo a casa abans de sortir, doncs connecto, mentre esmorzo connecto la televisió i tens un flash amb aquells 10 minuts que estàs esmorzant. M'agradaria que ens diguessis un hobby teu. El muntanyisme. Un defecte. Que sóc una mica inquiet. I una virtut. Suposo que la... Bueno, probablement la tenacitat. Sóc una mica un corredor una mica de fons. I sóc un dièsel, sempre dic, de primera generació. Un defecte que no suportis en els altres. La inconsistència, la mentida... Vas en cotxe per Cardedeu? Habitualment no, vaig a peu. La segona part va ser de caire més polític. I entre moltes altres coses hauríem de destacar l'especial èmfasi al model de poble que defensa. Creixement sí, però sense pressa i amb ordre per no ser absorbits per l'àrea metropolitana de Barcelona, ens va dir. També va fer una defensa aferrissada de la rica vida associativa de Cardedeu i la necessitat de mantindre-la i potenciar-la. A la tercera part, les preguntes van arribar via Twitter, correu electrònic o des del públic. Jo he estat al govern, moltes coses ja no cal que digueu farem, sinó que pots dir una mica aquests 4 anys que heu estat en pacte amb Convergència, què heu fet o amb què s'ha notat que heu estat al govern? Home, nosaltres hem estat a govern, hem tingut la força que ens van donar els resultats, era un govern, que érem el 30% del govern. Al final, i per cloure l'entrevista, un qüestionari digne d'un trivial cardedeuenc que va ser respost amb sort diversa. Difícil, eh? És difícil. No, difícil no. Era la part difícil. La setmana que ve serà el torn d'en Carles Guinart, candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds.